Molt bon dia, Tais. Doncs sí, aquí als jutjats de Sabadell, a partir de les 9 del matí, està previst que arrenqui el judici de la peça número 33 del conegut com a cas Mercuri. L'exalcalde de Sabadell, Manuel Bustos, l'excap d'urbanisme de l'Ajuntament, Manuel Somoza, i l'exintendent de la policia municipal, Josep Miquel Duran, seran els tres que seuran al banc dels acusats per un presumpte delicte d'omissió del deure de perseguir delictes. L'acusació popular afirma que es va intentar persuadir un empresari per evitar la revelació d'unes gravacions que demostraven que un exregidor del Partit Popular aquí al consistori, el Jordi Soriano, doncs està implicat en un delicte de suborns. La defensa dels acusats manté que van trucar aquest empresari per saber a qui acusava, per portar-ho a la fiscalia, i que en aquell moment doncs ho va negar tot dient que s'ho havia inventat. El que sí que sabem és que aquest empresari, que només assisteix a aquest judici com a testimoni, no va treballar mai per l'Ajuntament de Sabadell durant l'època en què Bustos governava, tal com ha acreditat el secretari municipal. El judici comença avui, aquí a les portes dels jutjats de Sabadell. Ja comença a haver-hi doncs els companys de la premsa, companys dels mitjans de comunicació, esperant l'arribada dels tres acusats i dels testimonis. Com diem, el judici comença avui, continuarà demà i està previst que reprengui el 27 de novembre. El Ministeri Fiscal i l'acusació popular demanen, en aquest cas, 2 anys d'inhabilitació especial per ocupació o càrrec públic a l'administració.